El grup de recerca de l'Observatori de l'Ebre porta treballant a l'Antàrtida, a la base antàrtica espanyola, més de 20 anys. Allà vam instal·lar un observatori geomagnètic al principi, més endavant també un sondejador ionosfèric, i tractem d'estudiar la relació Sol-Terra, com l'activitat solar ens afecta a la Terra. Això avui en dia té un gran interès, doncs l'activitat solar a través del que es coneix com a meteorologia espacial acaba afectant els sistemes tecnològics terrestres i convé fer un mapa d'aquestes variacions a nivell global i per tant necessitem punts d'observació a llocs remots, a llocs on és difícil tenir instal·lat un observatori geomagnètic com el que tenim aquí a Roquetes. A tal fi hem adquirit un instrument automàtic per fer el que se'n diu mesures absolutes, que serveixen per calibrar les variacions adquirides pels instruments que funcionen ja automàticament durant tot l'any. Aquestes mesures absolutes fins ara només es podien fer durant els 2 mesos o 3 que la base antàrtica està oberta i ara el que pretenem és deixar aquest instrument funcionant de manera automàtica, completament desatesa i que ens permeti calibrar les mesures. Això avui en dia esdevindrà un observatori pioner a nivell mundial treballant d'aquesta manera, remotament i completament desatès.